que és el que tots van votar. Per tant, bloquejarem les entrades, no deixarem sortir ni entrar ningú, perquè el que volem i exigim és que implementin d'una vegada la República Catalana i que deixin en llibertat totes les persones que han detingut aquests dies i els presos polítics i que puguin retornar tots els exiliats.